Avui he vengut fins a Madrid perquè volia conèixer més de prop el dia a dia de l'actor més internacional de les nostres illes. I és que el Poblésimo Andreu és l'únic mallorquí que pot dir que ha tingut llicència per actuar a una de les nissagues d'espies més famoses de la història del cinema mundial. De Sa Pobla a Madrid, aquesta serà la primera vegada que pugui entrevistar-lo al seu hàbitat. I això m'agrada. La meva intenció és que aquesta xerrada sigui com una pel·lícula protagonitzada per ell i la seva família, a la qual jo pugui fer de secundària en frase gràcies a les meves preguntes. Com arriba al cinema internacional? És sempre prou estimat a les nostres illes? Amb una filmografia tan extensa, se'n penet d'haver acceptat qualque paper? Tot d'una li podré demanar. He quedat a la porta del Joieslava, que va veure el debutar com a actor de teatre, i allà, al costat de Simó Andreu, començarà aquest viatge en companyia. Simó Andreu, com estàs? Ei, molt bé. Escolta'm, hauré de tenir un paraigua a prop tot el dia, crec que. No, s'aclarirà. No? Tu coneixes més com va això de Madrid i el temps? Madrid és imprevisible. Com t'agrada més Madrid? En bon temps o així tapat? És que Madrid és l'infern en l'estiu i en l'hivern. És sempre l'infern. És una putada. No deu ser tan infern perquè fa molt d'any que hi vius. Fa una calorada en l'estiu. I un fredàs en l'hivern. Just allà darrere està la Sierra de Madrid, que està plena de neu tot l'hivern. I ve un ventet per aquí, per l'hotel. Jo els primers anys ho passava puta. Era horrorós. És a dir, que passant d'un extrem a l'altre. Exactament. A mi quin teatre més guapo. Preciós. Entrarem de dins. Entrarem. Simó o Simón? Simó. Això? Simón és en els cartells. 1959. Hi ha un dia en què en Simó se'n va de Mallorca, encara no tenia ni els 20 anys, i ve a Madrid. Recordes aquell primer dia? Sí, me'n record, perquè era un avió petitó, arribàrem a Madrid. Madrid me va aparèixer enorme, me va aparèixer molt gran. Al cap de 3 dies de ser aquí va venir Eisenhower, vaig veure en Franco, vaig veure en Eisenhower, i per jo tot allò era un món. Sap que era de gros Madrid. Clar, és que passar de Sa Pobla a Madrid... Sí. És un bot. Però un gran bot, sí. A cada semàforo hi havia, potser, 10 cotxes o 12. A Palma n'hi havia un cada 2 semàforos. Para obviar los inconvenientes que crea en Madrid el aumento de la circulación, no toree usted al coche que puede cogerle. Subir al tranvía en marcha equivale a ser candidato al atropello. Véase la muestra. Jo vaig arribar a Madrid quan la gent se coneixia encara. Anàvem en els cafès i coneixia la gent del cafè. Hi havia 2 milions d'habitants a tot Madrid i la zona de Madrid. Madrid i els pobles, el que ara són 6 o 7 milions d'habitants, eren 2 en aquell temps. I vaig caure dins d'aquest Madrid i vaig trobar feina tot d'una. Clar, perquè a banda de ser i de fer d'actor, vas fer moltes altres feines. Vaig vendre aspiradores, vaig vendre sabates, vaig intentar fer d'estre una pel·lícula que no me van agafar perquè era moreno i ja només volien rossos per fer de romanos. Era aquella que era del bon Jesús, que se té aquella pel·lícula, Rei de Reyes, però ja no volien morenos perquè els cupotes que feien de jueus ja el tenien complet, només volien rossos per fer de romans. T'enyoraves? Molt. Te vares enyorar? Molt, molt. Jo que em veia aquests carrers de per aquí, el carrer Arenal i tota aquesta zona, aquests barris antics de per Madrid, tot d'una pensava en els carrers de per Palma, jo deia, aquest carrer per això és carrer de Sant Miquel, aquest carrer per això és carrer dels Zons, perquè hi ha aquesta costeta i tal. Jo sempre pensava en Palma, en Sa Pobla, sempre pensava, sempre hi havia un motiu que me recordava a casa meva. Som al Joieslava. Aquí vares dir que volies començar aquesta història per la teva vida. Per què aquí?
Aquí vaig fer la meva primera feina com a professional, com a actor professional a Madrid. Teatral, perquè vaig començar en el cine. El primer que vaig fer va ser en el cine. I dos anys més tard vaig fer teatre aquí amb el Luis Escobar. Aquest teatre era d'aquell marquès de les Marismes del Guadalquivir, en Luis Escobar, que recordareu tots que era aquell que col·leccionava pèls de pubis, com diu el refrà en mallorquí, allà on hi ha pel i alegria, i doncs aquell homonet en sonàs així, i aquí m'ho donava instruccions. Era molt amanerat, en Luis Escobar, això era molt així, perquè era marquès i aquestes coses. Sí, el saps imitar bé, m'han dit, eh? No, també. Oye, quiero que hagas, aquí, que le digas, que gira. I jo deia, però Luis, ¿quieres que lo diga como tú? I deia, no, tu digues la teva manera. Perquè com que jo xerrava francès, me convidaven els sopars que tenia que ser. Perquè venien marqueses de París o de França, i llavors, com que xerrava anglès també, i la meva dona també xerrava una miqueta d'anglès, la darrera vegada que em va convidar, que ell ja era bastant major, va ser amb en Kirk Douglas, son pare d'en Michael Douglas, a casa seva, a Conde d'Orgaz, i jo me tenia com a comodí, de tu, en el sopar de demà necessito un tio que xerri francès, pum! I en Luis Escobar va ser el que em va obrir la porta d'aquest teatre. Simó, ets un actor que s'ha guanyat la vida des de sempre, després davant d'aspiradores i algunes d'aquestes coses com a actor, però no has estudiat mai art dramàtic. No, vaig anar a dues classes, però no me va agradar gens ni mica, perquè això d'haver-me de pensar jo mateix qui era, a on havia anat, per dir, tinc gana, jo tinc gana. Jo me'n recordava en el meu poble quan sentia qualcú que deia, ets, que ell té gana. I jo m'era més pràctic pensar en qualcú que deia, té gana, que introspectivament pensar que tenia gana. Jo crec que la nostra feina és una feina d'imitació. Per tant, com diries que vas aprendre a fer d'actor? En el carrer, mirant la gent, a la plaça del meu poble. La plaça de la poble és la millor escola per un actor. Mira, atenció, futurs actors i actrius. Anau a la plaça. I una vegada te van dir que tenies una veu poc teatral? Normalment en els galants. Jo tenia una tessitura de tenor. Quan era més jove ara, som baríton. La veu va canviant, lògicament. Però els doblatges els feien sobretot els baixos profuns. Oye, compañero, has visto que los indios están en la colina? I tu arribaves xerrant normal i pareixies una cosa a l'altre món. No quadrava. I te deien, te vamos a doblar, no te preocupes. I l'accent, l'accent mallorquí? Ui, amb un llapis, aquella llengua, les deixes L's, L. Però ara, figura't, ara els joves palmesanos ja no tenen problema perquè ningú diu L, L. Ara diuen L. Ara ja estan les L's. Una vegada vaig escriure, em van demanar, uns lingüistes em van demanar que escrigués una petita cosa en defensa de la nostra llengua, i vaig dir que jo de vegades anava a Mallorca i me sentia com un sefardita. Jo a vegades vaig a Palma i me sent que xerro un mallorquí antic, perquè els joves xerren d'una altra manera, ara xerren d'una altra manera, els joves. Dic, punyotes, i doncs jo som un sefardita, que arriba que meva i ja no hi ha ni clau ni llengua. En aquells inicis també vares tornar a Mallorca a fer teatre, vares fer feina, per exemple, en de Margaluz, no? Sí, i en Benxet Fortesa. I en Benxet Fortesa. Vaig disfrutar molt, m'ho vaig passar molt bé. Quan feia funcions seves, en Xest deixava de ser actor per ser un empresari. Dalt d'un escenari. Exactament, d'un escenari ja no era un actor, era un empresari, perquè estava pendent de si reien o no reien. I si no reien, ja deixava de fer el que havia ensenyat i feia una altra cosa per fer riure. Això no és actuar, això és manipular el públic, perquè el que li interessava és que la primera fila digués una senyora que se com pixava de riure per fer riure tot el públic. I això li garantitzava que demà vindria més gent. Simó, comença a tenir una mica de gana. Supos que coneixes algun lloc per aquí, però per anar a berenar. Quan fèiem teatre aquí, entre funció i funció, perquè ja t'he dit que fèiem dues funcions, jo m'anava a comprar el berenar
un puesto que hi ha aquí de vora. I a vegades em menjava morant xocolata d'aquí de vora, també. És a dir, d'un altre lloc. D'un altre lloc. Ara t'acompanyaré i veuràs el nom d'allà on jo anava a comprar. Vinga. Clar, m'ha duit a la mallorquina, la pastisseria on ell berenava entre funció i funció. Una aturada obligatòria de tot turista illenc que passi per la Puerta del Sol madrilenya. Simó, més enllà de venir a la mallorquina, has mantingut altres tradicions o maneres de fer mallorquines a Madrid? Jo sempre he fet arrossos bruts, pensar que tinc coneixement. Això de menjar... El meu poble és un poble d'arròs, arrosser. I a Madrid mengen arròs con leche, arròs dolç. I jo d'això de ser arròs dolç no me va bé. L'arròs ha de ser brut. I en el meu poble menjam arròs brut. I aquí, sempre que venen mis meus, els faig un arròs brut. Escolta, quan recordem aquells inicis, l'època de Galán, tu has estat a picar moltes flors, has estat enamoradís. Saps que som de vell, allò. Tens 75 anys. Però fa molt d'any que estan amb la mateixa dona. Aquelles coses, un ja no se'n recorda. Jo vaig caure damunt d'una dona i jo no m'ho vull més. Escolta, venint cap aquí, he sentit a més d'una, o més d'un, que deia el conec, el conec, algun fent referència a una sèrie, alguns a una altra, és a dir, que ets un personatge conegut. Com ho durs, en això? La televisió dona molta, la gent te coneix molta televisió, però aquí hi ha molt d'estrangers. Si te fixes, veuràs que això és un barri, i això és la Porta del Sol, el carrer Major, això és gent que està de pas, turistes, i els turistes no te coneixen. A més, la gent de Madrid són gent del capital i malament te coneguin, fan com qui no coneixer-te. Però quan te demanen un autògraf, què passa? No m'agrada, estic empagueït. Encara t'empagueixes? Sí, perquè la gent s'atura a mirar i en aquell dia el mateix que feim ara aquí. Ara està bé perquè és un programa teu, jo som el teu convidat i ets tu la protagonista. No, no, el protagonista ets tu, Simó. No, però és un rodatge, i un rodatge ja no estic empagueït. Però és la meva vida particular. A ser un aeroport, que ve una persona que diu, vol fer un autògraf. La gent comença a mirar i miren així i dius, no saps on t'has de ficar. Escolta, Simó, ara que tenim ja tot... Ara que tenim Trull, Madrid, això és Madrid, Madrid. Això és Madrid, i Tirenes i Renou. Bombers, perquè aquí de vora... De vora se porta. Mira, això és Renou de ciutat. Això és Renou de Madrid. És que davall se porta de la plaça Major, hi ha un parc de bombers i passen per aquí. Escolta, dic, ara que tenim ja dolç, anem cap a que teva coneixen a Nieves. No. Vinga. I del Madrid més intens a la tranquil·litat dels racons que formen la geografia sentimental de Simó Andreu. Així, aquest viatge ha de passar inevitablement per la casa familiar al Soto de la Moraleja, just de vora la serra madrilenya. Allà ja ens espera la dona que enamora Simó Andreu fa tota una vida. Pues con ganas de conocerte. Sí, yo también. Nieves, tenia moltes ganes de conèixer-te. Muy bien. Simón, ella és la dona de la teva vida. Ella és la dona de l'artista. La dona de l'artista. La dona de l'artista de la poble. Ara parlarem de com ser una dona d'un artista i de la poble. Nieves, hostessa de vol, entens perfectament el català, no? Sí, bastante. No lo hablo, pero lo entiendo muy bien. El català, el mallorquín, sí. Tota una vida junts. Sí, 45 anys. Nieves, m'han dit que ets molt fisonomista, que te quedes molt amb les cares de les persones, i que en Simó el tenies ueat, el coneixies, fins i tot abans de conèixer-lo. Explica'm on, això. Pues mira, esto yo creo que era colegiala. Estaba en el colegio. Y delante del colegio había un cine que se llamaba el cine Amaya. Y entonces estaban poniendo la película de Michel Morgan y él, un balcón sobre el infierno. Y yo iba al colegio, pero sí, debía tener 13 o 14 años. Y decía, oh, qué guapo, cómo me gusta, qué guapo. Y no sé, ya me quedé con su cara
Y creo que un día me lo encontré por... nos cruzamos por la calle, pero así como por la calle, como un peatón, y de pronto dije, uy, pero ese es el chico de la cartelera. Y luego ya me lo presentaron. I després, en aquesta presentació, hi va bueno, tenir a veure, molts després, anys després, hi va tenir a veure una amiga, no? Claro, yo estaba visitando una amiga en Londres y ella me dijo que le conocía mucho. Digo, ¿qué? ¿Que conoces a Simón Andreu? Pues mira, me lo tienes que presentar porque cuando volvamos a España, porque me voy a casar con él. Així. ¿A qué presentiment? Pues no sé, o una tontería que se me ocurrió en ese momento. Pero fue así. Som a Londres. I na Nieves diu, el vull conèixer perquè me'n casaré amb ell. Després bueno, però... veniu aquí, vos trobau, i quan hi ha aquesta trobada, quan el vares veure, vares continuar pensant que el volies conèixer més? Pues no, en ese momento ya, que es que esa noche que yo le conocí, pues estaba rodeado de modelos, de esas modelos que en ese momento estaban muy de moda en Madrid, y dije, uy, uy, esto no lo puedo presentar en casa. Ni hablar, ni hablar. Así que, pues no sé, dije, qué tontería he dicho. Me llevó a casa y me dice, ¿me das tu teléfono? Y digo, pues mira, no. Pues no, pensándolo bien, esto no va a ninguna parte y no, no sé. Y sin embargo, como dos semanas después, nos volvimos a encontrar por casualidad. Yo estaba con una amiga tomando un aperitivo y llegó él. Y bueno, pues en ese momento, y dice, ¿me das tu teléfono? Y digo, bueno, pues vale, te lo daré, ahora ya sí. És que en aquella època, efectivament, jo era un desastre. Jo havia estat fredit tant d'anys i els fredins estaven mal acostumats. I ella va tenir raó, com va veure la primera vegada. Jo, és que me'l van conèixer a una discoteca i jo havia sortit amb un grup, efectivament, hi havia totes aquelles aldades i tal, i va pensar, bueno, això deu ser jauja. Però jo no era jauja, jo feia una feinada en aquell temps. Jo feia 5 pel·lícules cada any. Feia un munt de pel·lícules i sempre que acabava una i començava una altra i tal. I no tenia temps per mirar modelos. La veritat és que no, i ella se'n va donar compte, també. Però això em va agradar el seu repòs. I la seva vivesa, era viva i reposada, tranquil·la. I l'any 1971, noces i a Lluc. A Lluc, sí. El lloc el va triar el novi. En Simó va triar el lloc. Perquè feia molt poc temps que s'havia mort mon pare. Només feia un any que s'havia mort mon pare i no volíem fer cap festa. Per cert, ara no sé si veureu qualque foto per aquí, però no em veureu cap de sa boda perquè no va venir fotògrafo. A mi m'ho havien explicat en això, però no m'ho creia. No hi ha cap fotografia de les noces? Lo de las bodas en sí no me gustan nada. O sea, yo me casé por mis padres. Porque mis padres eran muy clásicos, muy tradicionales, y mi familia era muy, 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 bueno, no sé cómo decirte, muy de derechas, mi padre no lo hubiera soportado nunca, y mi madre muy católica, muy cristiana, pero a mí ese ceremonial de la boda y todo eso, todavía me sigue espantando. I, per tant, fora fotògraf... No, fora fotògraf, i només era un 30... I tot el protocolo que conlleva una boda desapareció. 35 persones... Los más allegados, su familia más, bueno, y algunos amigos de tu madre y de tus padres y dos amigas mías. 35 personas y 45 en Blaunet. ¿Cuántos nos cantaron la misa? Blavets. Había más blavets que convidats. Ahí van sortir, porque blavets surten cuando hay una boda o un evento d'aquests. Van sortir a cantar blavets, que per jo va ser una sorpresa, jo no ho sabia que sortirien els blavets. Y los madrileños allá van a quedar boca patada. Precioso, una boda como a mí me gusta, súper sencilla, muy íntima y muy tranquila. ¿Estás más delgada? ¿Sí? No sé. ¿Y tienes ojeras? Es que llevo unos días que duermo fatal. Welcome. Let me present my daughter. Una isla es una isla. Y no es fácil salir de ella sin dejar rastro. ¿Y como actor, en Simó?
Pues le, ¿sabes qué pasa? Que le veo más como mi marido y mi familia que sí. como actor. ¿Te fa estrany encara veure-lo? Pues como que no me lo creo cuando le veo, digo, es que no se lo cree ni él. Y entonces, pero no, es así. Si haguessis de triar una pel·lícula, un personatge d'ell, que t'hagis cregut una mica més, com a mínim. Pues luego cuando lo veo me gusta en casi todas y además digo qué bien está, cómo lo ha hecho de bien, cómo se ha metido en el personaje. Pero así, como decirte una, pues no sé cuál, es que ahora no me acuerdo. A mí me pasa lo mismo, tampoco sé decidirme por cuál es la película que más me gusta. Porque... Es que en general me gustan todas, y en casi todas voy, he ido a todos los rodajes prácticamente. I abans d'acceptar un paper, a vegades s'ha consultat com ho veus, aquest projecte, o, sí, o per això ell... Sí. Sí, una vez me dijo que sí, que no querías comprarte una barca. ¿No? Ah, sí, claro. Me van a hacer una película que era un desastre. Claro, siempre hay una conversación. Y yo le iba a decir, no lo faig. Y me dijo, pero tú no te podías comprar una barca en el Port del Cudi, pero claro. Tenerla por allá y tal y cual. Dic, sí, pero digo, fes la película y compras la barca. Claro. Y ya está. Es que hay que ser realista. Y se va a fer. Y va a ir a la película. Película y barca. Sí, es que soy muy realista. A mí Iberia me mandaba... Ahora tienes que volar a no sé dónde. Decía, qué horror, pero tenía que ir. Clar, i a vegades un actor sí. Sembla que pot triar més, sí, no? Sí, no, però aquí a Espanya no es pot triar. A Espanya els actors fem el que molt surt. Un moment donat, si te surten dues coses al mateix temps, pot triar de ser dues. Però normalment fem el que ens proposen. Claro. Además tienes que sopesar. Si te interesa el proyecto económicamente, profesionalmente, por lo eso, pues lo vas y es trabajo, trabajo es trabajo. Abans al teatre recordàvem la teva arribada a Madrid, però ara m'agradaria recordar la teva infantesa, una infantesa a Sa Pobla, però també al barri del Molinar de Palma, no? Efectivament, sí. Mon pare era del Molinar. I vaig viure en el Molinar fins que vaig tenir 10 anys. I en els 10 anys vaig anar a Sa Pobla, i vaig començar a batxiller a Sa Pobla, i vaig quedar a Sa Pobla fins que vaig anar a fer servici. Com eres de petit? Un trasto. Era molt... Ara segurament, no sé si era dislèxic o no, però hiperactiu sí que era. Ara t'haurien diagnosticat alguna cosa. Segurament, alguna cosa rara m'haurien diagnosticat, perquè jo sé que ma mare, amb el meu germà era molt tranquil, era un bon estudiant, jo aprenia les coses però només les que m'interessaven, no m'ho aprenia tot, jo si ja sabia dir pa ja m'abastava, i els altres deien pa, Pepi, i jo pa, he descobert pa, perquè jo anava descobrint les coses, no escoltava, llavors ho descobria. Però bé, quan vaig ser un poc més gran, gràcies a Déu, me vaig adreçar. Fill i net de Guàrdia Civil, d'on neix aquesta dèria pel teatre? Jo quan era petit, me record que em van regalar un tambor, a Sa Pobla, ja érem a Sa Pobla, encara érem a Sa Pobla, tenia d'aquests 3 anys, i m'anava a fer pregons per casa de tia Ferrera, i m'anava a fer el pregó. Ja feia comèdia, ja era histriònic. M'havia d'anar a fer el meu número. I arriba el servei militar, arriba la mili. Arriba la mili. Mon pare em va dir, com que era mal estudiant i havia suspès, havia repetit, a més, ja, diu, ho deixem anar, vaig dir, si ho deixem anar. Diu, què tens dir més? Anar a fer de ferrer a cal tio Mateu, a fer de fuster a cal tio Guillem, o vols anar a fer la mili, així acabaràs i podràs cercar una feina. I vaig decidir anar a fer la mili. Hem parlat de teatre, hem dit que vas començar el teatre, però... arribar al cinema, i com li passa a molts actors a vegades, arribar al cinema
per casualitat, no? Jo vaig acompanyar un amic que havia d'anar, no sé, que tenia unes gestions, que feia un estudi, i coneixia gent allà, era Cinearte, la plaça del Conde de Barajas, i vaig dir, tu fas l'estudi, convidem, perquè jo som actor amateur, i jo no he vist mai un estudi per... Diu, vine amb jo i tal, vaig anar amb ell. I quan érem allà, ell ho va dir, diu, venc amb un amic que és actor i tal i qual. I una amiga que ell diu, tu eres actor? Diu, sí, espera un momentito. I va venir amb un altre ajudant de direcció més que ell. I diu, oye, tu eres actor? Sí, diu, te puedes quedar, pasarte esta secuencia y te quedas al final, te damos una prueba? I dic, va bé, jo em va donar una prova. Dic, sí, sí, sí. Em va deixar un guió, una escena, vaig estudiar l'escena, eren quatre paraules, només era una escena molt curteta. Varen quedar en el final, varen posar dos focos a un racó, va venir el director, em va ordre, ah, molt bé, molt bé, tal. Va quedar l'escript, que ell va fer molta feina amb ella, i ella em donava la rèplica, i varen fer la seqüència. I acabada la seqüència, ve un senyor vestit de negre i em diu, ¿tiene usted representante? Dic, perdona, però jo venia de visita. Diu, yo es que soy el representante de Paquita Rico, que eres el protagonista de la pel·lícula, i de Jorge Mistral. Diu, y necesito un galán joven. Jo no sabia ni lo que era un galán joven. Dic, ah, molt bé. Diu, ¿tiene usted fotos? Dic, no, no tengo fotos. Diu, bueno, diu, demà t'enviaré un fotógrafo, aniré a unes pràctiques al retiro, te farà unes fotos, i tal. I van anar al retiro, van fer unes fotos, i l'endemà me telefona. Me diu, bueno, el director ja ha vist la prova que t'han fet i t'ha contratat. Ja ve negociat amb ells, te pagaran 3.500 pessetes. Mon pare no hi ha de dormir, o sigui que... Dic, bé, vaig quedar. I diu... Diu, he xerrat amb un director que ha de començar una pel·lícula de dilluns a Barcelona i te vol veure, perquè li ha agradat molt la prova. Vaig anar... Me diu, posa't un traje. Dic, tenc un traje, con chaleco, con chaleco. I vaig anar a l'entrevista, vestit trajeado con chaleco, i només entrar el director, que era molt tartamut, me diu, Agustín Navarro, ja han mort, pobret. Me diu, xa, aval, vas a fer mi i pel·lícula. Toma, el guión, nos vemos el lunes en Barcelona. He vist la prova i ja me basta. Dic, dues pel·lícules van sortir així. Amb una prova em van sortir dues pel·lícules. Vaig començar la segona antes que la primera. I llavors, sí, després vaig anar al teatre. Escolta, i la Pobla com esperava les teves pel·lícules? Jo era l'artista local. Quan feien una pel·lícula a Can Guixa o a Can Pelut, posaven tot d'una artista local. L'artista local. Madó Moixa, veïnada meva, me va dir, diu, ai, Simonet, diu, no he vingut mai al cine, he anat per mort de tu. Diu, i m'has escarnit. Dic, com així vols? Diu, sí, perquè hi havia una escena que vés el moix, miau, miau. Per tant, t'has sentit ben tractat, aquest molt, a la Pobla m'han tractat com un rei. I reconegut, allò de ningú és profeta a la seva terra. S'escut d'or a la Pobla, alerta. La Pobla i les Illes, en general, diries? Sempre, sí, sí, per tot, per tot. A Palma s'estrava una pel·lícula meva i venia gent dels pobles. Si un repassa la filmografia de Simó Andreu, ocupa 10 pàgines. Ho hem mirat, 10 pàgines. Te'n penets d'alguna pel·lícula que has fet? De cap ni una. I d'haver dit no a algun projecte? Sí, una en Josefina Molina, que li vaig dir que no i que li havia dit que sí. Perquè fins a la pel·lícula més dolenta de totes, sempre hi ha l'escena que t'agrada. Sempre hi ha una escena, un tros de la pel·lícula que t'agrada. De totes maneres, has aconseguit viure sempre sent actor. Fent el que m'agrada. Però clar, vull dir que el telèfon sempre soni, no? Perquè moltes vegades, quan entrevistes actors, te diuen, no?, aquella angoixa de quan no hi ha feina, d'aquelles èpoques més complicades... Ja no és el meu cas. Jo vaig tenir un boom, també, i la meva dona era molt previsora, i jo m'ocupava de la part artística, ella s'ocupava més de la part comercial, i jo ja no he d'esperar que soni el telèfon, jo tinc 75 anys. No, ara ja no. No, no, però no, i en els 40 tampoc, gràcies a Déu. Sempre ho vaig tenir una mica... Sempre m'ha sortit feina. Has fet feina amb moltes persones, però hi ha noms, amb persones amb les quals has tingut una relació especial, i si no, me diràs si sí o no. Per exemple, Pilar Miró. La Pilar Miró era la persona més desinteressada del món. En tot cas, en el capítol de Televisió Espanyola, o sigui que vares donar-li suport públicament. Ah, sí, sí, i tant. Li vaig enviar un telegrama, perquè els telegrames, tu saps que en aquell temps els llegies, la gent. Li vaig enviar un telegrama a Televisió Espanyola dient que el que havien fet era una porcada.
Perquè quedas constància per escrit. Perquè quedas constància per escrit que jo pensava que el que havien fet era una porcada. Sí. Sí. Però a vegades has d'anar alerta amb el que dius, perquè una vegada me vaig anar a queixar davant el consulat del mar perquè pensava que havien de defensar més la nostra llengua i al cap de poc temps em va caure una inspecció d'Hisenda. O sigui, a vegades els actors han d'anar alerta amb el que deim, però jo no hi vaig mai alerta, m'és igual. Jo ja tinc 75 anys i m'és igual. Que me facin una inspecció d'Hisenda, jo pago tots els meus impots, no me fan por, dic el que vull, dic el que penso, I troc que ha de ser així. L'únic mallorquí que ha estat a una pel·lícula de James Bond. També és vera. I el primer espanyol que va sortir una pel·lícula de James Bond, fent de dolent, el doctor Álvarez, que per cert no feia d'espanyol, feia de cubano. Com ho recordes? Molt bé, molt bé. I havia fet un càsting i al cap d'una sèrie d'anys, un any poc més tard, me telefonen una directora de càsting espanyola, em diu, m'han demanat que t'agradi aquesta escena. Dic, i això? Diu, no, és una pel·lícula James Bond. Dic, però no tens? Diu, sí, però m'han dit que te telefonaràs a tu i fer això expressament. I quan vaig arribar a Londres, me ve una senyora, dic, jo te conec. Diu, que sí, diu, no te recordes, fa 2 anys que havíem fet un càsting tu i jo a Madrid i tal. Diu, jo te tenia la meva agenda. O sigui, a vegades fas un càsting, una persona no saps per qui, i 2 anys més tard, o 5, se'n recorden de tu. Simó Andreu no va voler ser un Chico Almodóvar? No vaig voler ser, no. Almodóvar no va voler que jo ho fos. Almodóvar va telefonar el representant per oferir-li un paper. I jo estava d'acord per fer el paper, ja estava perfectament d'acord, hauria estat encantat de fer-lo. Però jo era a Austràlia, estava fent una sèrie de televisió a Austràlia, a Sydney, i no tornava fins dia 20, em sembla que era de desembre, perquè ja acabàvem el rodatge, venia Nadal, i ell havia de començar a assajar dia 10, i no va voler esperar. Perquè rodar no se'l rodava fins al febrer, però ell volia començar a assajar, però per 10 dies, sabeu que estava tan enfrescat en la pel·lícula, i no va voler esperar i va cridar un altre actor. Ja has perdut l'esperança ja de ser-ho? No, però tampoc, no me trastorna si idea. No te lleva la son? No me lleva la son. Has participat a sèries de televisions nacionals i també a algunes de les que s'han fet a IB3. Vares començar amb Vallterra. Que era la primera que se va fer quan se va inaugurar la IB3. A Llàgrima de Sang i Migjorn. A Llàgrima de Sang i Migjorn, efectivament, sí. I com ho recordes? Bé, eren papers molt distints, cada un era un de sa mare i un de sa... Perquè el primer era un personatge, per escoltar el que faig ara, era un dictador, pare de família i dictador. El segon era un home molt amable, al contrari, el de Llàgrima de Sang, i l'altre era una comèdia disparatada que no tenia res a veure amb això. Bé, estic content. Simó Nieves, ara família al complet. Sí. Simó, presentem els membres de la família que no conec. Nugo ja el conec. Comencem pel més petit. Nugo, n'Àlex, que és la dona d'en Alejandro. Simó! Simó, que som jo. Simó, que som jo. Ja el coneixeu. La meva filla Cristina, que també és periodista, com tu, passa que no exerceix. Tot i que no exerceix. No. A veure, aquest net, què passa amb aquest net que d'una locura... Aquí és Simón. Simón, d'una locura, no? Sí, sí. És a dir, padrí, està empadrinat. Millors amics. Són també un i carne i la verdad es que han salido clavados. Els millors amics. És que sale del cole i quiere venir a casa de Simón a ver a Simón. I li encanta, se lo pasa bueno.
Sí. Los dos, i ell també. Un poquito de... Escolta, Cristina, jo anava a dir, enteneu tots català, mallorquí, i na Cristina, perquè bueno, no només l'entén, sinó que també... Jo l'intent, jo l'intent. Totes les vegades, cada vez que vengo a casa, ell me corrige. Sí, perquè, ja, perquè si no, els idiomes, si no els corregeixes, llavors la gent no els ofent. I hi ha gent que s'enfada, perquè els dius, no, no se diu... Vai veure. Sempre que la crido, li hago la gràcia, eh? Com va, com anam, sí. Què fas? Sí, però... I aquesta olivera, perquè en aquest jardí m'ha cridat l'atenció l'olivera. Sí, és que les oliveres m'agraden. Jo és que tenc mapes, les plantes, i n'hi ha ves també. Perquè aquelles altres que veus, tot això de per aquí ve de per Mallorca. Sí, tot, sí me, lo traigo, me lo traigo en unas bolsitas a mano, que pasa el control de policía, en el avión. Digo, es que no me separo de ellos. Y todas, todas, mira, han prendido toda esa escalera, todas son de Mallorca. ¿Y cómo es fill de actor? A mí me hace mucha gracia y de pequeña me daba más vergüenza. Además, en mi colegio estaban los hijos de Concha Velasco, que eran como mucho más mediáticos. Entonces a mí me daba, ¿tu padre se ha dado un beso con una señora? Y yo, no, no es verdad, está ficticio. ¡Pobre mamá! Y luego con la edad cada vez lo vas alucinando más y te vas dando cuenta. Además, la gente le quiere mucho y mola mucho, es muy guay. I les absències també, perquè clar, són uns horaris a vegades incompatibles amb la família, no? No, tu imagínate cuando se iba a Rusia, ¿no? Que se fue a Rusia y estuvo fácil dos meses o no sé cuánto ahí rodando, pues notaba esa ausencia, pero bueno, luego también es verdad que ha estado mucho tiempo, a su profesión como es alterna, también le ha permitido estar mucho tiempo con nosotros, mano a mano, y la verdad es que estaba ahí siempre, siempre al pie del cañón. Y desde que hay WhatsApp... Aunque se vaya a Estados Unidos o donde sea. Se ha localizado. Escolta, de cinema, en parlau de teatre, de cinema, de la seva professió, a la taula, en parlau molt o... Parlam de tot. Cerramos de todo, ¿no? Sí, a veces cuando hay un proyecto nuevo, sobre todo, pues es verdad que cuando sale la novedad o un éxito, eso pues es verdad que es el tema central, pero al final somos una familia, o sea, la profesión está ahí, pero nosotros somos... No está tan presente. Nuestra familia somos nosotros unidos, pero de pronto... y él es el padre y el patriarca, digamos, pero... O sea, pero la profesión entra poco en casa. Entra poco. No, pero de pronto entras en casa y ves un guión y sin tetas no hay paraíso. Pero papá, ¿qué vas a hacer? ¿Qué es esto? Porque además, cuando va a hacer de Jane Bond, ¿qué va a pasar las cartas? Me han dicho que aquí van a arribar muchas cartas. Sí, yo un día fui al salón de abajo y vi un montón de cartas así como de fans. Y yo, pero papá, estas cartas, gente que le escribe de todo el mundo, sabes que es como un mundo, tiene muchos fans. ¿Las has contestado? Y él, no, es que no sé qué decir, no sé qué contestar. Y ya nos sentamos los dos, a ver, vamos a ver, este vive no sé dónde, letal. I... De fet, hi ha unes col·leccions d'autògrafs d'en James Bond. Sí, sí. Que la gent els compra. Compra una col·lecció de tots els actors que han sortit a les pel·lícules de James Bond. Ah, hi ha un món friqui. És com Star Trek. O sea, tiene... Me van firmar un contracte, que havia de ser jo, personalment, llavors va firmar la meva filla. Però havia de posar una foto... Has firmat tu i jo he escrit les cartes. Llavors... És a dir, Cristina contestava en aquell fan que enviava en cas, però ell me dava l'aprovació. Havia de firmar mil, perquè són col·leccions de mil. Comete-lo. I els havies de firmar una o l'altra i havies d'enviar una foto certificant que estaven firmats per tu. Tu sí que vas fer alguna cosa com a actriu quan eres petita, no?, amb ell. De segunda división y ya, y sí, con él. Y hace un mes o hace dos, ¿te acuerdas ahí? Però ella m'ha ajudat molt a passar diàlegs, perquè ella xerra molt bé anglès, i ell també, però amb ella sempre hi ha hagut més afinitat, perquè no deixant de tenir altres coses que fer i tal. A mi me divierte más. Però he passat diàlegs amb un i amb l'altre. He passat diàlegs, els he posat el cap així. Són infinitos para desquitarme un poco. Això és que m'agrada molt. També de model. De segunda divisió o tercera. Sí, ella tot està bona divisió. No, home, un poc així, sí. Mira si era segunda divisió que decidí hacerme fotógrafa. Dije, ya no salgo más delante, mejor voy a hacerlo yo lo que me gusta. Els fills no han estat actors,
El net, vos agradaria? El net serà cantant perquè és un artista. Escolta, qui és el més mallorquí de tots, dels nets, dels fills? A part de mon pare... Jo crec que ella, és la que más practica el mallorquí. Ella s'ha comprat un apartament en Alcúdia, eh? Te lo prometo que hace dos noches he soñado con que iba, estoy deseando... Y además cada vez que encuentro un mallorquín, yo soy mallorquina, mon pare es de esa pobla. Pero bueno, eso no quita que yo me sienta en mitad madrileño y mitad mallorquín, yo sangre mallorquina, claro que sí, sangre mallorquina a tope, ¿sabes? Él era el nieto favorito de su abuela mallorquina, de Mumara. Sí. Era el nieto favorito, ¿eh? Esto hay que decirlo. Sí, porque cuando era pequeñito, él con mi madre era como yo con el pequeño. Tenía una paciencia con él. Mira, Nugo, escolteu, jo he agafat això de la casa perquè hi ha moltes coses, però jo he dit, anem, aquest Òscar. Aquest Òscar què és? Perquè que jo sàpiga... Que te l'expliquen. Òscar d'aquests de Hollywood no en tenim cap, però aquest tal vegada val més. A veure, Àlex, què és això? Pues nada, fue un regalo de Navidades que se nos ocurrió pasando por el chino. Los típicos regalos se hacen siempre y lo compramos en el chino y la verdad es que es un... O sea, nos da mucha gracia a todos. Lo guapo de ser llegenda, això és com està escrit. El millor artista de les nostres vides, Simó Andreu Trobat. Ho va escriure ell i no xerra la llengua. Però va de telefonar al seu cosí Biel, a la pobla, Man Biel, això com es escriu. Com se diu, això? Escolta, Simó, estem esperant un amic teu. Jo sent que han tocat a la porta. Sí, vaig obrir. És que mos ha d'acompanyar a la coral. Aquesta és la darrera, no? La darrera dèria que té, aquesta coral. Escoltau, m'ha encantat conèixer-vos. Moltíssimes gràcies per aquesta estona en companyia que hem parlat. A vosaltres per venir a veure-nos. La propera vegada veniu a Mallorca i Morba i Mallà. A comer unes sopes mallorquines, eh? Que aquí no se comen i m'encanta. Molt bé. Me'n vaig amb ell. Gràcies. I amb aquest aperitiu a la terrassa de Cals Andreu acabava la meva visita familiar. Però aquest viatge encara tenia una aturada més. L'Escola de Música i Dansa d'Alcobendas. Allà, acompanyat dels seus companys de coral, Simó Andreu viu la seva nova passió, cantar. Estamos en la Escola de Música de Alcobendas, ¿no? Aquí es donde ensayáis, Juan. Aquí es donde ensayamos habitualmente lunes y jueves. 2 horas cada uno de los días. Y cuando es necesario, pues ocupamos algún sábado. Cuando es necesario algo más. Cuando hay un concierto un poco más comprometido. Simó, ¿d'on te ve aquesta dèria per la música? Mo mare cantava. Mo mare va estudiar piano fins que tenia 14 anys. I sempre cantava. Mo mare era una dona que cantava sempre. I me ve d'enrere, el que passa que mai ho havia practicat, perquè jo de petit era escolanet, no era cantador. Juan, ¿ya conocías a Simó antes que formara parte del coro? No. ¿Como actor? Como actor, claro. Como actor, digo. Simó es un actor conocido. Aquí me topé con Juan. Y la gente de mi generación, pues claro, pues todos conocíamos a Simó Andreu como un actor muy conocido. Cuando llegó Simó al coro, yo lo vi entrar por el pasillo y yo decía, a este hombre yo lo conozco. Y pensé, debe ser alguien de la banda con la que ensayamos algunas veces de manera conjunta. Y le pregunté, oye, pasa, es que vienes a cantar con nosotros. ¿Tú eres de la banda? Y dice, no, no, yo no soy de la banda. Sí. Entonces, ¿de qué te conozco? Dice, no me conocerás del cine. Y digo, ya sé quién eres. ¿Y cómo? Y esto, bueno, al coro le ha dado prestigio, ¿no? Tener un actor como Simó Andreu. El prestigio me viene a mí del coro. A mí empieza a ser conocido por la coral. O sea, empiezan a decir, mira este, canta en la coral de Alcobendas. ¿Has visto qué humilde es? Sí, ya lo veo. No es nada presumido. No es nada presumido. Y esa es una de sus virtudes, claro. En el repertorio me han dicho que a partir de ahora habrá una canción, Ton pare no tenás. Es una canción popular conocida, el Ton pare no tenás, como dentro de la música popular mallorquina. Entonces pues, lo cantábamos así. Y cantábamos alguna otra valenciana, cantamos otras en catalán, cantamos en cualquier idioma. Escolta, comença l'assaig, no? Sí, com ve a punt hermós. I da, venga. Pues muy bien. Muy buenas tardes a todos.
I amb els acords de Ton pare no té nas s'acabava la meva visita madrilenya a Simó Andreu, un galant de cinema que, com a les bones pel·lícules, ha fet que el temps volàs i un dia sencer hagi passat en poc més de 50 minuts. A tota la família i especialment a Hugo, el petit de la casa, vull agrair-los la paciència i les ganes de contar-me coses. Així, d'Anna Nieves, una dona fesonomista que va saber tot d'una que es casaria amb en Simó, he après que totes les feines són bones si t'ajuden a comprar una barca. Dels fills, els nins que solien ajudar en Simó a passar text i a contestar cartes dels fans, m'ha agradat veure que no han perdut les arrels mallorquines i especialment l'orgull en què diuen que son pare és de sa pobla. I d'en Simó, un nin que va aprendre a actuar a la millor escola del món, m'ha agradat sentir-lo cantar i que, com diu ell, en 75 anys ja no es calli res de res i hagi triat aquest programa per xerrar de tot i molt. I sobretot, sempre li agrairé que per un dia m'hagi pogut sentir una mica actriu. I és que ja ho deia Shakespeare, el món és un escenari i tots els homes i dones som actors.